Les grans figures de la pilota valenciana en la modalitat de galotxa, a més de molts joves pilotaris, s'han reunit a Quart de Poblet este cap de setmana per a disputar una nova edició del torneig Xiquet de Quart, que commemora el centenari del naixement d'Albert Arnals, un dels millors pilotaris de tots els temps. Bueno, el motiu és el centenari de, del Xiquet de Quart, que faltó el Xiquet, Albert Arnals, y bueno, para celebrarlo pues hemos pensado en traer pues viejas glorias que han sido número uno de la pelota valenciana con los chiquitos de la escuela de, del club. La primera partida va a unir, per una banda, a Genovés, se resol el primer, Javi y Sergio, que van a lluitar per imposarse a Freddy, Pigat segon, Alejandro y Jesús al carrer l'Amistat de Quart. Més que pel triomf, tots jugaren per a retre homenatge al Xiquet de Quart i per a fer gaudir amb un bon espectacle a tots els veïns i visitants que assistiren a la partida. Jo ja estic, com aquí diu, retirant, no? Però bé, així, com ja vaig dir, pues, a partir d'això es tracta de donar espectacle i que la gent es divertisca i això és el que fem, no? Intentar que passar-ho bé. Per mi és tot un plaer, no? Vindre un poble d'una gran tradició, no? I d'un gran cavaller, no? Com era don Alberto Quart, i el dic per mi un plaer. La pilota és un esport molt arrelat a Quart de Poblet i els més joves del municipi continuen defensant aquesta tradició tan autòctona. Sí, bueno, de hecho somos cerca de 40 socios y todos juegan. Y luego hay escuela de pelota, que hay cuatro chiquillos, categoría cadete, que están yendo a tecnificación de escala y corda. Y bueno, y los demás pues en categorías inferiores, desde benjamines hasta juveniles. La segona partida del torneig va estar capitanejada per dos dels pilotaris més destacats de Quart de Poblet, Adrián i Cristian. Adrián es va integrar en una formació formada per ell, Melchor i Javi, mentre que Cristian va fer equip amb Cervera i Sara Sol segon. Pega, pega.